Malgrat la pandèmia, Olot ha organitzat un any més el Nadal Esportiu, una activitat pensada per nens i nenes d'entre 4 i 11 anys. Seguir practicant esport per aquestes dates, entusiasmar-se per un i iniciar-se i socialitzar amb altres infants són els tres objectius d'una activitat que enguany compta amb una trentena de participants. I per nosaltres la màxima preocupació era que ho poguéssim fer amb garanties, que fos un espai segur, i penso que ho hem aconseguit. Estem treballant en grups molt petits, grups de 6 participants, cadascun d'aquests grups té el seu monitor, la seva monitora. Els infants s'apleguen des del 22 al 31 de desembre, als matins, a les instal·lacions del pavelló, per realitzar tota mena d'esports, tot seguint amb les mesures sanitàries. El tema de la mascareta, nosaltres els monitors la portem sempre, llavors els nens, els més petitons, si fem esports que allò suposen un alt cansament, diguéssim, doncs suposo que al moment els deixem separar-se i que se'l baixin, puguin respirar, però el que puguem sí que fem portar la mascareta, sí. Tot i les dificultats, activitats com aquesta enguany tenen el valor afegit de contribuir en l'alegria dels més petits, en un any en el qual han hagut de renunciar a moltes coses per culpa del Covid. Intentar que aquests nanos estiguin amb altres nanos i que es puguin desfogar inclús una mica d'aquesta època amb tanta tensió, no?, que estem vivint.